s'ha acabat. S'ha acabat! Sí, hem de marxar. Oh, no! Sí, noi, sí. S'ha acabat. Hola, Susana. Et trobo de faltat i tots els meus amics també. Feliç vacances. Hola, nens i nenes. M'han agradat molt les vostres fotos i els vostres vídeos. Espero que passeu un bon estiu i, sobretot, feu esport. Fins aviat. Abraçades. Us trobaré molta falta aquest estiu. Espero que tingueu salut, sort i ganes de tornar-nos a veure a l'escola, mestres i alumnes. Nuestro cole mola. Desitjo un molt bon estiu a totes. Buenos días, nens. Ha estat un curs difícil, molt difícil. Aquest trimestre ha estat horrorós, però que sapigueu que això és casa vostra. Us esperem al setembre amb moltes ganes i molta força. Petons! Bon estiu i bones vacances a tots i a totes. Bon dia, companys, companyes de l'altra classe. Us desitjo molt bon estiu, mestres, el que sigui, ajudants, qualsevol. Us desitjo molt bon estiu. Que us disfruteu molt, jugueu molt, moltes coses. Que aneu a parcs, aquàtics, aneu, per exemple, un altre lloc on no viviu, a veure familiars, a qualsevol lloc, quan es pot i quan es pugui, clar. Us desitjo molt bon estiu i que us ho passeu molt bé. Un petó i un abraç a tots. Bones vacances, que ho passeu molt bé. Ens veurem aviat. Molts petons i abraços. Hola a tothom, ens veurem fins la propera classe. Un petó a la meva professora Susana i als meus companys de la classe. Hola, nens i nenes, com esteu? Jo també estic superbé. El curs ja s'està acabant i us volia desitjar bon estiu i bones vacances. Petonets i abraçades. Bon estiu a tothom, companys i companyes. I espero que gaudiu a l'estiu. Us estimo molt. Passeu bon estiu. Ens veiem al setembre. Us trobo a faltar. Petons a tots. Hola, nens i nenes de l'Escola Congost. Espero que estigueu bé i passeu un bon estiu. Es veiem al setembre per aprendre i passar-ho bé. A reveure, un petó. Espero que esteu molt bé tots. Bon estiu a tots. Ens veiem a la tornada. Una abraçada. Adeu. Hola, Congost. Bon estiu. I ens veurem a l'any que ve quan tot sigui millor. Adeu. Us estimo molt. Bon estiu! Molt bon estiu a tots. Us trobo a faltar. Hola, nens i nenes, valentes i valents del Congost. Això ja s'acaba. Ha sigut un curs estrany, diferent, però ho heu fet molt i molt bé. Ara només desitjo que tots estigueu molt bé, les famílies també, i ara simplement respireu, jugueu, disfruteu de l'estiu. Sobretot, sigueu molt feliços, molt feliços. Us estimem, us estimo. Hola, camaleons. Com esteu? Que tingueu bones vacances i els professors, gràcies per ajudar-nos amb les feines que ens costen. Adeu. Hola, nens i nenes. Això ja s'ha acabat. Espero que veieu molt l'estiu i us el superaré.
petó. Bon estiu, astros, un petó. Good morning, boys and girls. How are you? Jo estic molt bé. Us heu fixat? Ja s'ha acabat el curs. Ha passat així de ràpid. Volia dir-vos, ara que ja s'acaba, que estic molt contenta per les tasques que heu fet, sobretot perquè he vist que us divertien i que gaudíeu molt fent-les, i a mi això em fa molt feliç. Què més? Només us vull desitjar, perquè de veritat us ho mereixeu, que aquest estiu us ho passeu molt, molt bé, que desconnecteu i sobretot que jugueu moltíssim, ok? Have fun! Kisses! Hola amigos, espero que estés bien y pases buen verano antes de septiembre. Hola, estrossos! Com esteu? Espero que molt bé. Sí, jo també us he trobat molt a faltar. I tot i que ha estat un curs una mica especial, només us vull desitjar que passeu un fantàstic estiu. Us envio milers de petons i abraçades. Ens veiem al setembre. Adéu, guapos i guapes. Ens veurem un altre dia. Adéu, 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 amb alegria. Adéu, adéu, adéu. Fins una altra. Adéu, adéu, i que us vagi tot molt bé.